veritat és que entrarem amb moltíssima il·lusió i després de 3 anys hem vist que el treball ha sigut satisfactori, no? El resum per a nosaltres és molt positiu, ha fet una valoració molt positiva perquè s'han fet moltíssims canvis en tots els àmbits, no? Des d'infraestructures a gestió administrativa i moltes qüestions, no? Bàsicament estem així per a ajudar les persones i una de les qüestions que entenem més important que hem fet és això, no? Aproximar l'administració a l'administrat. En quant a infraestructures, hi ha una qüestió entenem bàsica, que és el tema de fer un auditori, no? Evidentment és un poble menut, són 1.500 habitants, i fer un auditori pròpiament era complicat en el tema econòmic, per exemple, no? Aleshores s'ha plantejat com a auditori edifici polifuncional. L'edifici contindrà l'auditori, però també tindrà una saló per als jubilats, llar de jubilats, i un espai obert molt gran, d'uns 160 metres quadrats, que serà com una sala multiús per a utilitzar en les ames de casa, per a fer pilates, etc. Sobretot l'importància de l'edifici és l'auditori, no? Així tenim una banda importantíssima amb més de 100 músics que està en la primera secció de la Diputació i està en unes condicions d'assajos molt per davall del seu nivell. Tenim una escola de dolçaina i tabal, tenim una escola de danses, tenim una escola de teatre i totes aquestes entitats podran utilitzar aquest edifici, que ja està en construcció, està en fase 2 de construcció i en fase 3 de projecte, estem redactant ja el projecte de la fase 3 i entenem que és bàsic. Però a més de l'auditori, també enteníem que era molt important tindre una biblioteca adaptada a les necessitats del poble. Ara mateix teníem una biblioteca amb poca accessibilitat perquè està en un segon pis sense ascensor, sense llum natural, i hem rehabilitat un edifici que era l'antic Ajuntament i recuperant la façana i tot, que ha quedat molt integrat dins de l'àmbit, i esperem que abans de juliol pugui estar acabada. A més, també en el tema de la torre també seguim amb les fases per intentar-la acabar, i una qüestió molt important és el tema de l'edifici on estem, no? Això era propietat de l'antiga Societat de Mons, que enguany precisament fa 100 anys, i l'Ajuntament en si no disposava d'un edifici propi. Possiblement siguem un dels pocs ajuntaments de l'Estat que no tinguera un edifici propi. El passat 9 de juny entra el company Raül Mínguez del Partit Socialista i la tasca és bàsicament la mateixa, des d'una altra perspectiva, diguem-ne, des d'una altra línia, però nosaltres seguirem treballant amb la mateixa intensitat per millorar la vida de les persones.